Dins l'àmbit de les aigües de consum humà, des de Medi Ambient donem suport al Servei de Salut Pública de la Diputació, que a més ens tramet la planificació dels municipis i dels punts on hem d'anar a mostrejar. Hem vingut a agafar una mostra d'aigua de consum on hem mirat els paràmetres de la temperatura, el clor lliure i el clor total. Hem agafat la mostra de fisicoquímic, de volàtils, de mercuri i de microbiologia. Fem la recollida i en el laboratori de Medi Ambient l'anàlisi d'aquestes aigües. És un suport que es dona a tots els municipis petits de la província de Barcelona. Al llarg de l'any arribem a fer fins a unes 1.500 mostres programades, més unes 200 sobrevingudes degut a imprevistos o degut a superacions d'algun valor paramètric. Des de Medi Ambient estem molt contents de poder col·laborar amb controlar la qualitat de les aigües de les xarxes d'abastament d'aigua dels municipis i, per tant, a tots aquests més de 100 municipis que donem suport.